El projecte ACRE és un projecte que pretén investigar els factors que fan que aparegui l'anomenada economia creativa a les regions metropolitanes europees. Està coordinat per un equip de geògrafs de la Universitat d'Amsterdam. En 13 ciutats, una d'elles és Barcelona. Birmingham, Amsterdam, sobretot es tracta de ciutats mitjanes y la mayoría de ellas no son capitals-estat. Es un proyecto que trata de analizar la competitividad, sobre todo en los sectores creativos e intensivos en conocimiento, para atraer en definitiva talento i creativitat. Està pensat per tenir no només una branca acadèmica, sinó també una branca més de gent que treballa en el territori, ajuntaments, cambres de comerç, etc. Llavors, cadascun dels 13 equips que conformen el projecte han tingut la necessitat de comptar amb un grup de tècnics, diguem-ne, arrelats en el territori. Aquest grup se li diu el Local Partnership. Que funcionen com si fossin un comitè d'experts dins d'aquest projecte. L'estudi està centrat en dos tipus de sectors, el que s'anomenen els sectors creatius i els sectors del coneixement. Tenim, per exemple, tot el que són els mèdia, tenim l'arquitectura, tenim publicitat, etc. I dintre del sector del coneixement tenim, per exemple, els serveis a les empreses, tenim també, per exemple, el sector de tecnologies de la comunicació i la informació. Distinguimos entre dos tipos de factores de atracción. Por un lado, lo que denominamos los hard factors, que serían los factores económicos como infraestructuras, dotación de factores productivos, fiscalidad, incluso localització geogràfica. I per altre lado, els factors soft, tot allò que té a veure més amb lo intangible, amb la qualitat de vida, que toqui platja, que toqui muntanya, etc., el clima i també l'ambient cultural que hi ha a Barcelona és una part molt important de l'atracció d'aquest talent. Hem volgut fer èmfasi en la importància d'aquests factors en l'atracció tant d'empreses com de gent creativa. I, entre d'altres, atreu a joves creadors, a gent jove amb ganes d'instal·lar-se en un ambient determinat, agradable, amb una atmosfera determinada, i se situen en una ciutat com la nostra, com Barcelona. En l'etapa que estem de l'estudi acabem de fer un treball de camp on s'han fet entrevistes en profunditat joves i no joves creatius que estan a Barcelona o treballadors en empreses de coneixement. És un dels reptes de la ciutat, trobar quins són els mecanismes per detectar, generar i retenir el talent. Que està clar que l'atreu. Podríem dir que hàndicaps a Barcelona són, per exemple, el tema d'infraestructures, si vols dir-ho, comunicacions internes dins la regió metropolitana, el tema del mercat de l'habitatge. Això també fa que no es puguin establir aquí i desenvolupar la seva tasca creativa o buscar feina dins la regió metropolitana amb facilitat. Seguim tenint un model competitiu fonamentat en salaris baixos i amb una productivitat que en alguns casos tampoc arriba a la mitjana europea. Si a tu et plantegen, ets jove, ja has tingut la teva experiència a Barcelona, però et diuen, mira, ara si te'n vas a Londres cobraràs 3 vegades més. Més que infraestructures que també calen, sobretot en matèria de transport intern, cal un canvi de mentalitat empresarial i apostar per un tipus de productivitat que tregui talent i que sigui ben remunerat. Després hi ha altres problemes, com per exemple que ens trobem que a la ciutat de Barcelona, per exemple, a les universitats catalanes tenim un excés d'estudiants en ciències socials, per exemple, i en canvi ens falten estudiants a sectors més orientats cap a la enginyeria o carreras més tècniques. Pueden aprovecharse elementos creativos, desde luego, en actividades de conocimiento y, desde luego, es evidente que resultados del conocimiento se aprovechan en actividades creativas. Creativitat i coneixement es podria aplicar a tot el conjunt de l'economia. Barcelona és una ciutat realment que atreu talent, atreu creativitat, atreu fins i tot grans companyies que ubiquen els seus departaments de disseny. Cada vegada s'estan establint més ponts i més lligams i jo crec que aquest és el sentit cap a on ha d'anar. L'intent d'aprofitar tot aquest talent que sorgeix de la pròpia universitat cap al que és la utilització d'aquest talent.